Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, doncs on estem coneixent a diversos dels premiats de la passada edició dels Premis Empren. Avui coneixem Festival Terres de l'Ebre. Festivals Terres de l'Ebre és una plataforma col·laborativa que identifica, mostra i fa d'altaveu de tots els festivals adherits amb l'objectiu d'emprendre accions conjuntes i que va rebre doncs, un d'aquests premis Empren 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui volem saludar la seva impulsora, la Xènia Gaia. Benvinguda i enhorabona doncs, per aquest reconeixement. Bon dia, gràcies, Adrià. Xènia, si et sembla, explica'ns tu millor que ningú doncs, el vostre projecte i la vostra activitat. Perfecte. Doncs és la marca Festivals Terres de l'Ebre. És una marca que sorgeix, o un segell que sorgeix a partir d'identificar la necessitat dels diferents festivals que hi ha ubicats a Terres de l'Ebre. És un projecte que va néixer al desembre del 2021, quan ens vam juntar molts dels directors i directores virtualment per a veure quines necessitats tenien territorialment i a partir d'aquí els vam fer la proposta de crear este segell que vam presentar just fa un any a Roquetes i a nivell territorial i el 14 de maig del 2024 l'hem presentat a Barcelona. I com va doncs, aquesta trajectòria des del 2021? Doncs, com deia, estem ubicats, la seu del projecte està a Ulldecona, que tenim la seu de Col·lectiu Cultura, que és com el paraigües que impulsa iniciatives per a dignificar els professionals de les Terres de l'Ebre. Llavors, des del 2023, que és quan vam fer la primera presentació, anem treballant per fases i cada vegada incorporant més, sobretot incorporant més propostes segons les necessitats que anem identificant que tenen els festivals. Per exemple, necessitats que hem identificat i que estem treballant de cara al 2025 i que ja també treballem, hem treballat una mica aquest any, és la visibilitat a nivell territorial i fora del territori. Per això vam fer la presentació de la marca a Barcelona. En un altre dels motius que impulsa la marca de Festivals de Terres de l'Ebre és donar i posar valor a l'impacte quantitatiu i qualitatiu que tenen aquests esdeveniments a un territori com Terres de l'Ebre. Com impactem, com generem ocupabilitat, com podem prendre mesures de sostenibilitat a nivell mediambiental. O sigui, l'objectiu de la marca no sols és de comunicació, sinó també d'unir esforços, mancomunar serveis entre tots, ajudar-nos, alhora que també les accions que puguem fer beneficien al territori i a la població del territori. Mm-hmm. Què suposa per vosaltres doncs, aquest reconeixement en la passada edició dels Premis Empren de la Diputació de Tarragona? Doncs va suposar, òbviament, un reconeixement sempre és d'agrair, perquè vol dir que ho reconforta no? En quant a que la feina que estàs fent es posa en valor i quan és públicament encara ens ajuda per a que altres sectors, com pot ser, per exemple, el sector de les empreses privades que estan al territori, si els diem que hem tingut el reconeixement del Premis Empren o d'altres reconeixements que hem tingut, avala que la feina que fem és professional i té uns objectius molt definits en un pla d'empresa, etc. Llavors, ens ha ajudat molt, sobretot territorialment, doncs a generar aquesta credibilitat amb altres sectors que no entenen que la cultura, en aquest cas, o els esdeveniments impacten econòmicament els territoris i que poden transformar. Llavors, com deia abans, és una cosa que nosaltres estem defensant i aquests reconeixements ens ajuden a donar-li valor. Doncs vosaltres vau decidir donar aquest pas, presentar-vos en aquests Premis Empren. Quin missatge, quin consell donaríeu a aquelles persones que ens estiguin seguint i doncs, que estiguin en aquell moment de decisió i que vulguin emprendre un projecte? Un consell que donaria és que abans de tirar endavant un projecte has d'estar més o menys un any treballant amb estructurar les fases de creixement perquè els projectes, el que es vol aconseguir, i per això també hi ha el reconeixement de, per exemple, els Premis Empren, que siguin projectes que es puguen autosostenir en el futur. No? Llavors, el que aconsellaria és
tu et presentes en una convocatòria, com pot ser els primers emprèn, has de tenir un projecte com ben estructurat a futur. Doncs Xènia Gaya, d'aquest festival Terres de l'Ebre, nosaltres agraïm que ens hagis acompanyat i enhorabona novament doncs, per aquest reconeixement i molts encerts per endavant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja veieu, un any més la Diputació de Tarragona impulsa una nova edició dels Premis Emprèn amb l'objectiu de fomentar l'esperit emprenedor i també contribuir a l'aparició de noves iniciatives amb generació d'ocupació, de qualitat i retenció del talent existent aquí al nostre territori. Podeu trobar tota la informació a dipta.cat. Moltes gràcies i fins la propera.